Inicio el descens. Aquí tenim el puig aquest del Comedor. Inicio el descens fins al llac, pràcticament. Som-hi! De fer és trobar el camí que està aquí i ara cap avall. És una disfrutada aquest descens. Al cantó del cotxe. Aquesta parella. Sí, sí. Ja. Aquí, ja, gràcies. Molt bé. Aquesta pobra gent encara estan pujant. I jo ja estic baixant, però que a més baixarem un plis. Per acabar-la de bo. Es fa una via tremenda. És brutal. Baixar en bicicleta per aquest camí és brutal. Una delícia. Unes vistes acollonants. En fi, ho té tot.
Estany de Comodor. Aquí un ximple que puja amb la bici a l'esquena. Dos ripolla. Poseu-li motor, home. Adéu. Estic remuntant de la Portella de Corçà al Rosó cap a la d'en Garcia. I de la Portella d'en Garcia començo a tirar avall. Surto del camí perquè el camí és una més i es baixa millor per aquí. Ja està. Aquest és el que seria el segon graó.
Això és zona de marmotes. Pararé a veure si en veig alguna. Res, no se'n veuen avui. Ha passat molta gent i, clar, es deuen haver amagat, deuen estar estressades. Comprovant el track. Anem bé. Aquest tros. I ja està, ja estem al pas aquest. Ve l'última baixada i s'acaba. Aquí el que toca és sortir-se de la pista del camí. Aquí és on vaig descobrir la bicicleta de muntanya. En el moment en què vaig deixar el corriol aquest que surt a l'esquerra, que era impossible, i vaig tirar cap aquí pel dret. I vaig flipar i vaig dir, això té unes possibilitats brutals. I aquí estic, 6 anys després, gaudint d'aquest invent. Ale hop.
guerres. GoPro para vídeo.